fa de bo, es posa el casco i agafa el baló balat per jugar a pilota americana. Des de Massalfassar, Álvaro. Des de Massamagrell, Soro Tercer. I des de Meliana, Bueno. Este serà el trio dels Firebats d'Escala i Corda. Els Firebats és un equip d'ací de València, que l'equip sènior ha guanyat 5 lligues nacionals, l'equip de FLAC, Modalitat Sense Contacte, ha guanyat 5 també, i el júnior ha guanyat 2. El femenino també el tenim, s'ha apuntat aquest any a la Lliga Nacional i tenen moltes possibilitats de competir per el títol. Des de Vilanova de Castelló, Marraí. També des de Vilanova de Castelló, Ricard. I des de Bicorp, Mario. Ells formaran el trio de les Giants de l'Espai. Bueno, somos un equipo de València, entrenamos en Nazaret, somos València Giants, tenemos categorías senior y junior y también tenemos tres categorías de flag, senior, junior y femenino. Bueno, entramos dos veces por semana y este año estamos disputando la Liga Valenciana. Després de la prova de llançaments arriba la de les recepcions. Ja hem acabat la primera prova, ara veurem a veure què tal se vos dona agarrar la pilota. Els jugadors que no siguin capaços d'agafar la pilota restaran un punt al marcador del seu equip. L'equip dels Firebats d'Escala i Corda manté el seu avantatge i s'emporta la victòria per la mínima en este emocionant duel de pilota americana. Bueno, ha sigut una experiència prou positiva, no? Hem conegut el futbol americà, que personalment jo el desconeixia, i la veritat és que n'hi ha molta gent darrere, és molt divertit i és un esport molt interessant. Sensacions bones, ens ha faltat ahir una prova definitiva per mostrar la superioritat de l'Espai. Que ens ha faltat la prova final. Molt bé, per a quarterback no val, però per a recibir, sí, bé. Casco un poquet apretat, feia un poc de mal. No sé si és perquè som massa cabuts o què, però un poquet pressionat el casco. Sí, el passe anàvem tots en precaució perquè no volíem fallar. Hem anat lents i l'hem aconseguit. I després el llançament ha sigut molt justet, molt justet, molt justet. Ells tenien un fitxatge que es veu que viu en la part americana de Massamagrell. Home, però així se comenta que sóc l'MVP, sí. Faltava una roda un poc més gran, com una de camió, per començar. Era massa xocoteta. Ara que també la puntuació tampoc ha sigut molt alta, en part de vosaltres. Sí, clar, nosaltres sabíem que anàvem a guanyar. El tema del descarç ha passat ja, ja ens vam reunir amb els nostres companys, ens vam explicar un poc que els anàvem a secar un poquet i que entràvem uns altres en acció i mira, ja anem en les taules igualades. M'agradaria que el quarterback i els altres que formen el conjunt este del equip de futbol americà que vingueren al trinquet i practicaren el nostre esport. Que s'acostaren a qualsevol trinquet a veure una partida i segur que disfrutarien de la partida i de jugar la pilota igual que nosaltres hem disfrutat així. Després del pilota GP amb la pilota americana, l'equip d'Escala i Corda equilibra el duel entre modalitats. Quin serà el pròxim repte?